Faig no d'esma habitualment, sí. ¿És veritat que et vas trobar aleshores president de la Generalitat, Artur Mas, com Déu el va portar al món, també? Sí. No, ell no. Uh -huh. Jo sí. Eh, ens vam trobar on quasi bé no hi havia ningú més que ell, la seva dona i els dos Mossos d'Escolta. Eh, ell llavors era president de la Generalitat. Jo estava amb una colla d'amics i em vam dir «Escolta, aquella persona que hi ha allà al fons ens ha semblat que és l'Artur Mas». I em vaig acostar i, i a l'aixecar-me em van dir, però, però posa't el banyador. Que, però si sí, aquesta platja... Que... D això I me'n vaig anar cap allà. Quan em vaig acostar, jo només portava les ulleres de sol, i, i li vaig dir, president, perdó per la no indumentària. I em va dir, no, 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 que eh, diu en tot cas nosaltres... que aquesta platja Clar. és nudista. Clar. I ja està, i vam estar un quart d'hora parlant... i ja està.